Tornem a estar aquí a l'Estret de Magallanes i és moment de parlar de festa. I de festa, amb qui ho hem de fer? Doncs podríem dir, m'arriscaré, però amb la capital que organitza més actes culturals i musicals de les Terres de l'Ebre? No ho sé. Bueno, no tinc el número, que en fem moltes. N'hi feu moltes, Déu-n'hi-do. I tenen visibilitat i impacte. Sí, jo crec que la clau de l'èxit, jo crec que hi hagi una... un futur d'actes, no? No que facis un acte simplement i que acabi, no? Sinó que hi ha una... en el temps s'allargui i funcioni. T'has donat compte d'una cosa que no t'he presentat? Bueno, que ja... No cal? Sí, home, sí que cal, que hi ha gent que no em coneix encara. Vols dir? Ramon Bel, regidor de Festes d'Amposta, com estàs? I Governació, és veritat? Des de fa un any. I per cert, com ho portes? Bueno, m'estan sortint algunes canes més a la barbeta i aquí... Home, doncs és una àrea complexa i agraïda també, perquè pots ajudar molt a la teva ciutadania, però al mateix temps, doncs, bueno, Governació, per la gent que ens està escoltant, és la seguretat de la ciutat. I em trobo, doncs, que hi ha molta gent que et ve perquè els has denunciat, no jo, evidentment, sinó els agents de policia, per aparcar malament, per mil infraccions, però al mateix temps també tens la part més xula i humana, que és la de poder ajudar en altres coses, no? Però, bueno, hem d'aparcar bé, hem de conduir sense el mòbil i hem de ficar-nos el cinturó. Sí que a més ara trobem més punts, per conduir sense el mòbil. 6 punts, sí, Déu-n'hi-do. 6 de cop. 6 de 15 et quedes a quasi la meitat, Quasi la meitat, sí. Has vingut a parlar de lo Riu Sona, ara en parlarem, que d'això tenim temps, però abans anem a este cap de setmana, dissabte, Brams. Demà mateix tenim Brams. Sí, és un concert dintre de la programació de Barnasants. Barnasants ja fa 2 o 3 anys que vam contactar amb el Pere Camps, que és el seu director, i la intenció nostra de formar part del Barnasants. Barnasants és una sèrie de concerts que es fan als Països Catalans, agarren... Hi ha concerts a Barcelona, hi ha concerts a Tarragona, Girona, crec, i hi ha concerts a les Illes, i hi ha concerts també al País Valencià. Sabíem nosaltres que Barnasants buscava una seu a Terres de l'Ebre. Hi ha hagut alguna vegada que s'ha fet a Tortosa i a la Sénia, crec recordar, però el que dic jo, a l'anyaure una continuïtat, si no hi ha continuïtat, no. I nosaltres la intenció que tenim és que hi ha continuïtat. Aquest any hem entrat sense fer massa soroll, però amb un bon concert de Brams, que és demà dissabte a partir de les 8 de la tarda a l'Auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta, que han entrades a la venda encara, que convido la gent a participar-hi. On les poden trobar, per ser, les entrades? A internet, entres a la pàgina web d'amposta.cat, a la pàgina web nostra, i si no, l'hauria mateix de la taquilla. De la taquilla, el mateix dia del concert i la taquilla. És un concert, a més, faré publicitat d'una altra televisió, és pública, en aquest cas, de TV3. L'enregistra TV3 tot. Ens vam sorprendre, la setmana passada ens van trucar que volien enregistrar un concert de Brams i que volien descentralitzar-ho, no fer-ho tot a Barcelona, sinó que van creure convenient fer-ho en l'Amposta. De la qual cosa, algun dia, al 33 o a TV3, se verà el concert de Brams que se farà demà a Amposta per a totes les terres de parla catalana. Ja va ser hora que TV3 descentralitzi una mica de Barcelona. Jo en aquest tema estic treballant-ho i la veritat... Sí, estic apretant molt perquè, com estem a govern, a la Generalitat, i a més el delegat de les Terres de l'Ebre, l'amic Albert Salvador, és del meu partit, estic apretant molt el tema de mitjans de comunicació públics, TV3 i Catalunya Ràdio, perquè hi hagi una aposta ferma al territori, que no vol dir que sigui una competència vostra, ni de cap mitjà de comunicació, sinó que és informació i creurem que el país... és tot, no només la part central. De fet, nosaltres, com a mitjans de comunicació locals, treballem molt en informació local i per a la gent del territori, amb la xarxa per a tota Catalunya, però és important que TV3 faci aquesta tasca de visibilitzar les Terres de l'Ebre fora de les Terres de l'Ebre. Jo faré una pregunta. Han vingut a parlar del Riu Sona, però aquí se me'n va. Jo vull fer una pregunta. Digues. I aviam si se me contesta. Què seríem les Terres de l'Ebre actualment sense la xarxa de comunicació de televisions locals? No existiríem, segurament, Molt probablement, no, perquè el concepte Terres de l'Ebre i la visibilitat que... Miquel... No, però escolteu, aquesta pregunta traslladeu-la. Traslladeu aquesta pregunta, si voleu, a la ciutadania o a la... Jo agraeixo a la xarxa de televisions la feina que està fent en tots els programes que fa, que sé que cada dia surt algun indret de les Terres de l'Ebre, i això és molt important, perquè des de Barcelona, des de Girona, des de Tarragona, des de Lleida, ens veuen gràcies actualment a la xarxa. Que a TV3 també, però no tant.
però no tant. De fet, me sorprèn molt, moltes vegades anant a la resta de Catalunya, que et coneguin per haver-te vist en algun programa de la xarxa i coneguin les Terres de l'Ebre per això. I cada vegada estem més ubicats al mapa gràcies a la xarxa i esperem que aviat gràcies a TV3. Aviam si és veritat, va. Parlem de l'Oriusona. L'Oriusona com a gran esdeveniment d'Amposta per enguany amb un gran cartell que es va donar a conèixer fa unes setmanes. No sé si el podem veure. Mira, aquí el tenim. Sí, sí, sí. Estava sortint ara. Molt bé. Doctor Prats, roba estesa, Miquel del Roig, Terres de l'Ebre, Pepet i Marieta, Terres de l'Ebre. I segueixo, no veig la resta. Auxili, l'Alba, Su, Joan Rovira i Háblame de mi presente. T'hauràs de canviar les ulleres, eh? Sí, sí, veig que sí, trobo que... No, no ho veig, no ho veig. Mira en esta pantalla que tinc més a prop, sí. Bueno, un cartelazo. Un gran cartell. Quan és aquest esdeveniment? L'hem mogut. És la quarta edició, l'hem mogut i l'hem passat a meitat de juny, 18 de juny exactament, perquè... I per què l'hem mogut? M'agrada que em facis aquesta pregunta. L'hem mogut perquè ens trobàvem que hi havia molts d'exàmens de recuperació. Saps allò que fèiem tu i jo quan anàvem a l'institut? Doncs allò. Aquella setmana de recuperació. O selectivitat. Llavors ens trobàvem que hi havia molt d'estudiant que aquelles setmanes, quan ho ficàvem a finals de maig, principis de juny, estaven en recuperacions, en exàmens, i a mi m'ho diuen, és que no podem vindre perquè jo estic estudiant i tal. I hem mogut i l'hem baixat el 18 de juny. Estem molt contents perquè creiem que funcionarà millor. I estem molt contents perquè anem pujant. Normalment l'Oriusona formava per 4 o 5 grups. Sempre jo intentava col·locar algun grup local o territorial perquè tingués un caire més territorial. I aquest any jo crec que l'hem bordat. L'hem bordat amb 9 grups, 12 hores de música sense parar non-stop, amb una despesa molt més elevada perquè fiquem dos escenaris conjunt, estirant així, no tocant-se, però estirant molt junts, de la qual cosa, m'ho invento, estirar actuant Doctor Prats i al costat estirant fent proves de so sense so, o sigui, internament, la Su. I quan acabarà Doctor Prats, doncs presentarà la Su. O quan acabarà Joan Rovira, presentarà Auxili, no? Nombro per nombrar, sé que està allà la programació feta d'actuacions de com anirà l'ordre. I és un festival familiar. Hem programat Doctor Prats i Su a una hora familiar, i Joan Rovira també, perquè té el seu públic familiar. Per què? Doncs perquè creiem que la gent ha de poder anar als festivals en família. El festival que obrirem les portes el dia 18 de juny a les 5 de la tarda, al triangle del Passeig Marítim, hem canviat de lloc perquè el pavelló el tenim en obres i no podem fer-lo allí, i obrirem a les 5 de la tarda i tancarem a les 5 del matí. Una passada de festival. Sí, jo crec que el que hem de fer a les Terres de l'Ebre, i ara faig una crida, és creure-nos que això és un festival de Terres de l'Ebre i que ja va arribar fa 4 anys i que ve per quedar-se. I que segurament, ho estic dient a totes les entrevistes que se me fan, la idea nostra, que és la meva idea inicial, és que això sigui algun dia, dos dies. Que hi hagi una zona d'acampada, que hi hagi una zona de menjar, que hi hagi una zona al qual en diumenge matí poguéssim fer alguna cosa infantil i que hi hagués una sensació de festival de cap de setmana, com ara, que se me disculpe la comparació, lo Canet Rock o lo Clownia o qualsevol altre festival que es fa a països catalans i que crec que Terres de l'Ebre no el té i l'Oriusona aposta per aquesta línia. M'ha agradat molt una frase que has dit, ha vingut per quedar-se. Sí, jo... Aviam, i te soc sincer, pot desaparèixer. Perquè no és una qüestió econòmica, que també. L'Ajuntament d'Amposta fica 10.000 euros sobre un pressupost de quasi 100.000 euros. Això val 100.000 euros, eh? Aquí la gent, com jo dic, els músics cobren, perquè no mengen pedres i han de cobrar. I els equips de so aquest any els doblem. I és una despesa elevada. Nosaltres fiquem 10.000 euros més infraestructura, que són 5 o 6.000 euros, de dos escenaris, de tanques antiavalots, de lavabos, etcètera, etcètera. Algun grup electrogen, però molt poc. Però m'he de referir que de 10, 12.000 euros a 100.000 euros és molt bèstia. Això què vol dir? Que hi ha una implicació per part de les dues productores de l'event, que són Exits Managements i Produccions Submarines, que són aquelles que aporten tota la logística i grups. Si això algun dia no és rentable, potser desapareixerà. Per això jo incito la gent a que vinguin al Riusona. Riusona, que aquest any també canviem tarifes de preus. De 0 a 3 anys, evidentment, serà una entrada gratuïta per a poder accedir. A partir de 4 anys, fins a 12-13 anys, crec que és, seran 12 euros, i a partir dels 13 anys, o 14, ara no ho recordo de cap, són 25 euros. Recordo, són 9 grups, 9 bandes, en zona food trucks, en seients per seure, i en zona de barra per a fer alguna copa i veure la teva formació que t'agrada. Va tot ja escalat en horaris, de la qual cosa tu pots anar a l'hora que t'interessi a formar part del festival.
però jo crec que ha vingut per quedar-se i que segurament no estiré jo de regidor de festes ja, però que este festival arribarà algun dia que tindrà 2 o 3 dies i serà un referent a Països Catalans. Ramon, hem d'anar acabant, però abans una cosa. M'he fixat en un detall que tota l'estona estàs mirant a la càmera. No, no, estic mirant la pantalla. A la pantalla, perquè, perquè van sortint imatges del festival sí. I m'agradava. I dic, va mirant a la càmera i no sé si és perquè té ganes de presentar l'Estret de Magallanes. No, la càmera és aquella d'allí, no? Sí, aquí, exacte. No tindrà Magallanes la sort que jo li presente l'Estret de Magallanes. Ramon. Bromes a part. Convidem a la gent que vagi que s'apropi el 18 de juny, que pot comprar ja estan, i ja estan a la venda. Sí, sí. Moltes gràcies per haver-me acompanyat avui en directe. Esteu convidats a vindre, eh? Gràcies. I serem. I tant que sí. A part, és just 2 dies després del meu aniversari, 14 de juny, el 18, puc vindre-ho a celebrar allí. Vinga, va, t'espero. Gràcies, Ramon, que vagi molt bé. A tu, de veritat.